Hola. Bon dia a tothom. Primer de tot, donar les gràcies a la Societat Coral Micalet, a Decidim i molt especialment a ChatGPT, sense el qual aquest discurs no seria possible. Avui celebrem una data important, aquell 9 d'octubre de 1238, quan Jaume I va entrar a València, això és de la Wikipedia. També m'agradaria recordar la fundació de la Societat Coral El Micalet, el 1893. No tinc proves, però tampoc dubtes que quan algú va dir que anava a dir-se el Migalet, algú saltaria, se dice el Miguelete, perquè hi ha coses que no canvien en aquest país. Però més a banda, no es tracta només de mirar enrere. Estem així per reflexionar sobre què significa ser valencians en el present, en aquest segle XXI, i significa ser un poble en moviment que continua lluitant per la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. Vivim en una terra diversa, país valencià ric en matisos i veus diferents. I això és una riquesa, però també una gran responsabilitat. La nostra llengua i cultura necessiten ser defensades i protegides, fugint del tòpic de la llengua de la nostra abuela, perquè les abueles dels valencians no només parlen valencià, també parlen castellà, anglès, romanès, àrab, i tots som País Valencià. Abans he bromejat sobre la fundació de la Societat Coral El Micalet, que des del segle XIX manté viva la nostra cultura popular. Ara ens toca a nosaltres, valencians del segle XXI, dotar-nos de les eines i les estructures necessàries per a garantir no només el present del valencià, sinó també el seu futur. Perquè aquest és també un moment complicat, si és que en algun moment ho he tingut fàcil. Dotar-nos de les eines necessàries per a guanyar el futur passa també per l'obligació de mantenir l'optimisme i la confiança en el nostre poble, el poble valencià, i en el seu potencial. Hem d'abandonar antics prejudicis i obrir-nos a la societat diversa i mestissa sense idealitzar-la i sense falses nostàlgies, aportant cadascú de nosaltres segons les nostres possibilitats, amb voluntat, amb treball i amb intel·ligència, amb la consciència de ser poble, de no ser res si no s'és poble. Havia de ficar una cita així d'Estellers, no ho hem dit. Per això, cada 9 d'octubre ha de ser un recordatori, no només del passat, sinó d'allò que podem fer junts en el futur. Que siguem valents, que parlem la nostra llengua, que cantem les nostres cançons i que mai, mai ens cansem de ser qui som. Visca el País Valencià i bon 9 d'octubre a tothom.